Vols pagar els teus tributs en 12 mesos i sense interessos? Apunta't al compte corrent tributari d'Ontinyent. Amb el compte corrent tributari, l'Ajuntament vol fer-te més còmode el pagament dels impostos i les taxes municipals. Fracciona els teus tributs municipals en 12 mesos i sense interessos. Si ho sol·licites, pots fraccionar l'impost sobre béns immobles, l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, l'impost sobre activitats econòmiques, els guals i la recollida de FEM. Tens fins al 30 de novembre de 2022 per a fraccionar les tributs de 2023 en 12 quotes i sense interessos. Pots sol·licitar-ho a través de la carpeta ciutadana en carpeta.ontinyent.es. Perquè viure a Ontinyent té avantatges. Ajuntament d'Ontinyent, ciutat d'oportunitats.